els joves van demanar un local jove, un espai jove per ells. Llavors l'Ajuntament els hi va cedir aquest espai a canvi d'aquells durant les brigades el anessin rehabilitant i el anessin reconstruint. Llavors les brigades ja van començar l'any passat a reconstruir-lo, inclús van voler fer el projecte de brigades durant les vacances de Nadal per poder avançar amb el local i aquest estiu es preveu que l'acabin. A la Vall de Bianya, els participants de les brigades d'estiu treballen cada matí per posar a punt el que serà el seu futur espai de trobada. De dilluns a divendres, durant tot el juliol, s'encarreguen de condicionar aquest nou espai jove. Tot ve a través del tècnic compartit de joventut, que aquí ens funciona a la meravella. Vull dir, allà hi ha molt bon feeling entre ella i els joves. I bueno, doncs a partir d'aquí, doncs, ells cada any decideixen el que volen fer. Una mica el que han fet aquest any és estan arreglant l'espai jove, el tema biblioteca, estan fent els anuncis que fem de totes les activitats d'estiu, ells sempre se'n preocupen de fer-ho, i el tema principal, i el seu tema principal és el tema aquest de Cal Enric, no? Que serà el seu lloc, que és per ells això. I la manera doncs, que l'estan adequant de dins, o sigui, s'està dissenyant ben bé el seu gust. 8 municipis de la Garrotxa tenen, aquest any, brigades d'estiu. A més de la Vall de Bianya, també n'hi ha a Castellfollit de la Roca, Les Preses, Riu d'Aura, Sant Jaume de Llierca, Santa Pau, la Vall d'en Bas i Sant Feliu de Pallerols. Les brigades van començar el 2005, però de forma individual en algun municipi, llavors de forma mancomunada des del Consell Comarcal van començar el 2007. El projecte és un projecte de voluntariat per joves de 14 i 15 anys i fan voluntariat amb serveis municipals depenent de cada poble. 22 joves formen part de les brigades de Sant Feliu de Pallerols que aquest estiu fan tasques de suport a la guarderia i al centre de dia. També hi ha voluntaris que s'encarreguen del manteniment del mobiliari urbà i d'altres serveis del municipi. Bueno, vaig començar fa 3 anys. El primer any vaig anar pel poble pintant bancs i així. El segon any vaig venir aquí al centre de dia i aquest any també. Jo és el segon any que vinc aquí al centre de dia perquè m'ha agradat molt venir i comencem cada dia a les 11, però menys els dimarts, que comencem a 10:45, que anem a passeig. Fa 3 anys que participo a la brigada jo, però aquest és el primer que vaig al centre de dia. He viscut moments en el que m'he sentit molt orgullós de la brigada jove, perquè tenint-nos compte que gent que havia participat a la brigada jove, en un moment determinat ha dit, mira, aquest arbre el vaig plantar jo, o aquest arbre el vaig cuidar jo, i se l'estima, i allò que no costa res no es valora. I per tant, penso que el tema de la brigada joves, per mi el més important és que aprenen a valorar el que tenim. Sempre comptem amb ells. Ells són el futur. Si no logrem que els hi fem estimar la vall, doncs no aconseguiríem, jo penso, l'objectiu. Sempre que es fa una activitat, també la Fira del Farro, com la Festa Major, sempre els tenim aquí per ajudar amb el que es faci fort.